Hola, sóc el Francesc Imarnon i avui us farem la salsa de calçots. Comencem, que ja prèviament hem escalivat les tomaques i una cabeça d'alls i hem tret la pell de les tomaques, ho posem aquí. En aquest cas ho farem amb aquesta olla, que serà on ho batrem tot, i després ja la portarem cap a la calçotada. Li posarem 120 grams d'ametlles, 20 grams d'avellanes, després posarem la carn de l'anyora, una cullereta. En aquest cas jo ja he escaldat les anyores i treu les llavors. També ho podeu fer amb anyora seca picada. Després el pebre vermell dolç, també una cullereta, la sal i oli d'oliva, com si poséssim un got, i el vinagre. El vinagre és molt important no passar-se, perquè si et passes després es queda molt forta. Pot rectificar si algú la vol més amb vinagre, i si el poses tot ara no s'hi pot fer res. I per últim, el julivert, que el tallarem, ja podrem començar a batre. Hi ha gent que li posa un dent d'all cru. Jo en aquest cas no l'hi poso perquè no m'agrada que piqui. Comencem amb cada tomàquet. I ara ja és qüestió d'anar passant i anar enxafant totes les ametlles i avellanes. Una miqueta més. Jo ja la donaria per acabada. Si veieu la textura que té, com queda tot agafada, ja és quan se suca el calçot, que la salsa embolcalli el calçot. S'ha de trobar una mica l'ametlla, perquè si la passem molt molt quedarà molt fina i no... Si la podeu fer el dia abans, millor. La guardem a la nevera i el dia de la calçotada, doncs, a disfrutar amb la salsa i els calçots de l'IGP de Valls. Moltes gràcies.